Més intervencions, senyor Sí. Batlle? Bé, certament m'ha sorprès bastant la intervenció d'en Pep. Primer per plantejar el perquè d'aquest ple si no hi ha informació nova. Jo li diria que si vostè agafa una mica els últims dies la premsa, segurament se'n deu haver donat per la premsa, perquè a la Junta de Portaveus per parlar d'aquests temes vostè no ha vingut, ni amb una ni amb l'altra, o sigui, Esquerra no estava representada a la Junta de Portaveus perquè el seu regidor no hi era en les dues que es van convocar. Potser se n'hagués assabentat el perquè d'aquest ple. El perquè d'aquest ple és clara. El dia 18 hi ha unes expropiacions, no s'han respost unes al·legacions, per tant, això tirarà endavant. Vostè això no li sembla preocupant? No li sembla preocupant que en aquests moments el Ministeri hagi passat olímpicament de l'Ajuntament de Vilafranca, hagi passat de les seves al·legacions i estigui a punt d'expropiar els propietaris per tirar això endavant? Què pensava fer Esquerra? Se n'havia assabentat Esquerra? Doncs, escolti, per feina. Doncs diu, això és un brindis al sol, aprovar això i marxar cap a casa. Nosaltres no marxarem cap a casa. Ni hem marxat, i si estem aquí i hem proposat això i estem aquí lluitant, és precisament per no fer un manifest de bones intencions. I com pot comprovar, aquí hi ha una sèrie de gent treballant per això. I si s'ha iniciat una campanya, si estem en aquest ple municipal i estem discutint això, és perquè algú ha pres la iniciativa. Això no vol dir que nosaltres siguem els reis del mambo ni molt menys, sinó que algú ha pres la iniciativa per tirar endavant com a mínim una queixa i per tirar endavant una sèrie d'accions per mirar de tirar endavant i d'intentar impedir els peatges de Vilafranca. Jo em pregunto, què hagués fet Esquerra? On és Esquerra? Té clar un discurs d'Esquerra? El volem saber. El que no pot ser, opció, no vinc a la Junta de Portaveus, dic que aquest ple no sé què venim a fer aquí, escolta, no és aquesta l'opció. Ja sé que a vostè tot el que vingui de part de la CUP no li acaba de fer el pes, no passa res, però en una situació com aquesta hem d'anar tots a una. No passa res. No passa res perquè ho hagi proposat un o l'altre. No estem parlant d'intentar aturar els peatges, aquesta és la novetat. La novetat és que el dia 18 expropien els propietaris. Això és la novetat. I si a vostè això no li sembla prou novetat i per vostè la novetat és treure Sant Sadurní i Gelida de la moció i criticar el govern, que nosaltres ja ho hem fet, doncs aquesta per vostè és la novetat, però em sembla que la resta de grups municipals, o com a mínim la CUP, no compartim que aquesta sigui la novetat. La novetat és que ens ho estan fotent els morros i ens hem d'espavilar. Aquesta és la novetat. I si hem de sortir al carrer hi sortirem. I si hem d'anar a fer altres coses intentarem fer-ho. I si ho intentem fer tots plegats ens escoltaran més. Per tant, el punt número 9 el compartim. Compartim que l'Ajuntament de Vilafranca s'ha dormit. Compartim que no sabem per què no ha ficat el crit al cel i no sabem per què no ho ha comunicat a tota la ciutadania tot el que estava passant. Això sí que ho compartim. Ara, això beneficiarà que anem tots a una? Pues la veritat, per part d'ells segur que no. No és una cosa que ens preocupi. Ens preocupa que retallem esforços per mirar d'evitar que els peatges estiguin a Vilafranca. Això sí que ens preocupa. Per tant, d'alguna manera, aquesta metàfora o aquesta subtilesa de deixar entreveure que el que estem fent aquí és parafernàlia, doncs la veritat és que ens fa una mica de llàstima. Per tant, menys paraules i més fets. Amb això estem d'acord. Ara, preguntem, què està disposada a fer Esquerra? Aquesta és la resposta. Hem de sortir al carrer, sortirem. La CUP va fer una proposta a l'octubre del 2007 abans que s'aprovés el projecte final. Això estem parlant de fa uns quants mesos, va fer una roda de premsa on es va dir, escolta, tindrem aquests peatges a Vilafranca, fem alguna cosa, obrim a tot Déu que es vulgui apuntar i algunes entitats s'hi van apuntar. També ho vam dir als grups municipals i als partits polítics. Ningú va dir res. Bueno, cap problema. Suposo que van dir això és una campanya al CUP i ja està. Però ara ens hi trobem. Ara ens hi trobem que el 18 de juny ens expropien. Coi, i encara ens estem preguntant què coi fem aquí? Si no hagués sigut per aquest ple, no haguéssim fet res. El 18 expropien, tenim peatges i apa, cap a casa. Per tant, sisplau, una mica de respecte per a aquells que com a mínim estem en el dia a dia i estem preocupats i traiem els temes sobre la taula. Per tant, en aquest sentit, les esmenes són aprovables, cap problema. Per nosaltres no n'hi ha cap de problema. L'objectiu és moure'ns, és fer alguna cosa per intentar evitar això. Per tant, si hem d'aprovar aquesta esmena o no l'hem d'aprovar, no és una cosa que ens preocupi. Això no afavorirà
que ens moguem més o que ens moguem menys, sinó que simplement volem que d'aquí surti alguna cosa concreta per tal de treballar aquest tema. I aquí és la nostra intenció. A partir d'aquí, els problemes partidistes de Vilafranca no és una cosa que ens importin. Més intervencions. El senyor Calart és el ponent de l'esmena, però encara falta intervenir dos grups municipals. Senyor Calart. Sí, per fer alguna breu referència, en primer lloc li demanaria al company Ametller que no es posés tan nerviós, no passa res, estem aquí per debatre i discutir tot el que calgui. Dir que he dit, i ho torno a repetir, que pràcticament tot el que s'ha dit aquí, per no dir tot, ja ho sabíem i quasi fa un any. Vull dir que si el projecte el vam estar mirant damunt de la taula en una comissió i vostè hi era, o el senyor Navarro, igual que la resta de portaveus, es van presentar les al·legacions i després d'una cosa ve l'altra, i que venien les expropiacions després, doncs no s'ha de ser molt intel·ligent per saber-ho. En tot cas, sí que li volia dir que pel que fa a les referències personals, jo no les faria, no entraria en temes personals. Ho dic perquè vostè ha dit que Esquerra no havia anat a les dues comissions o juntes de portaveus per parlar d'aquest tema. Vostès saben perfectament per quins motius, en tot cas ho vaig fer arribar a tothom. Una de les juntes era a la 1 del migdia, i malauradament jo tinc la meva feina també i vostès en són coneixedors. Per tant, no entenc a què treu retreure la incompareixença en una reunió quan jo li podria passar la llista de les que vostès no van. Vostè mateix fa menys d'una setmana no ha anat a una comissió i també entenc que deu tenir els seus motius. En tot cas, li demano, i ho faig públicament, que no entrem en aquest tipus de desqualificació que no ve al cas. Estem parlant d'un tema que és les autopistes i no de si una vegada, un dia o dos, un regidor no ha anat a una reunió quan tenien la informació del per què no hi anava. En tot cas també esmentar que la primera vegada que per part d'Esquerra van tenir coneixement d'una reunió a la qual presumptament havíem d'anar també va ser a través de la televisió, així com que la major part de la informació que hem rebut per part del tema que avui toquem en aquest ple també ha sigut més pels mitjans de comunicació que no per la que ens han fet arribar vostès. Però nosaltres no tenim cap problema ni cap inconvenient en que sigui així. I després, tampoc he acabat d'entendre molt bé la seva intervenció, perquè després de posar-se molt abraonat, acaba, sembla, donant suport a l'esmena que nosaltres presentem. Per tant, tampoc no n'hi ha per tant, no sé. O és que emparen el PSC, és que tampoc no ho acabo d'entendre. Molt bé. Senyor Calart, gràcies per la seva intervenció. Encara hi ha dos grups municipals que han d'intervenir en relació a l'esmena. Té la paraula Convergència i Unió.